gent. Sí. Bon dia a tothom i gràcies per ser aquí entre nosaltres. Avui és un dia molt especial per mi perquè em fa molta il·lusió i estic molt content que avui puguem presentar el projecte de coding del disseny amb l'alma mater del Bulli Foundation, el Ferran Adrià. La relació entre l'ISABA i el Bulli va començar a la conferència inaugural del curs 2013-2014 a càrrec del Ferran Adrià. D'aleshores ençà hem treballat plegats en challenges i projectes de recerca relatius a interessos comuns tant de l'escola l'ISABA com del Bulli. El projecte que presentem és molt ambiciós perquè és un projecte de recerca fonamental, de recerca en disseny radical, bàsic, en el sentit que busca l'essència, els elements bàsics comuns i els seus topants o variables creatives. Penso, doncs, que per poder explicar una miqueta més en deteniment i en detall aquest projecte, seria convenient que parlés el director general, que ha sigut el que ha portat més directament el projecte en si dins de l'escola amb el Bulli. Té la paraula el senyor Ramon Benedito. Bon dia a tothom de nou. Aquesta història que ha comentat en Jordi Cortada, que ha sigut el principal promotor d'aquest projecte de recerca, es va iniciar precisament a l'octubre del 2013. A l'octubre del 2013, Ferran Adrià estava interessat en el procés, en els models del procés de creació. Volia investigar en aquest àmbit, ell ja ho estava fent, però volia ampliar horitzons i en la conferència inaugural vam entrar en sintonia perquè l'ISABA tenia capacitat, organització, recursos i ambició per tirar endavant projectes suggerents, interessants i d'alta intensitat. Dic que vam entrar en sintonia i vam començar a treballar conjuntament, encara que sovint li portem la contrària, però ens anem entenent, i un any i mig després presentem el decoding del disseny. Què representa el decoding del disseny? Jo ara no explicaré aquest projecte, que ho faran els que l'estan duent a terme, però sí que avançaré les pautes que l'han fet possible. Les pautes que l'han fet possible ha sigut a partir de les estructures de recerca del projecte Sapiens que està desenvolupant Ferran Adrià en l'àmbit de la gastronomia i que precisament ha servit com a pauta per aquest decoding del disseny. Nosaltres estem treballant específicament en el decoding del disseny, mentre que el Ferran Adrià està treballant en processos creatius en un àmbit molt més ampli que no pas nosaltres. De tota manera, ho estem fent conjuntament, el resultat està donant els beneficis, els valors, tot allò que esperàvem d'aquest projecte. És un projecte de llarg recorregut, és un projecte que finalitza en el 2017, juliol del 2017, i que pretén ser un referent internacional en l'àmbit de l'educació i de la recerca en disseny. Ni més ni menys aquesta és l'ambició. Hi ha el talent, hi ha la capacitat, hi ha la il·lusió, hi ha la passió en els dos àmbits, tant per part del Ferran com per part de l'ISABA, com perquè això sigui una realitat. Una realitat que ara ens començaran a explicar els que venen a continuació, començant per en Ferran, que és el que pren en aquest moment la paraula. Gràcies per la vostra atenció. Ferran. Bon dia a tothom, gràcies a tots per estar aquí i sobretot gràcies a l'ISABA per acollir-me no solament avui, sinó tot aquest temps, no?, que em sento com a casa
y sobre todo entendrá que hoy no es el día de Ferran Adrià, sino es el día de Elisava. Para que parlo voy para lo dolent, siempre no, en todo caso para el mig, como el julivert, ¿no? En todas las salsas. Bueno, pero sobre todo es un día de los que han trabajado muy intensamente, ¿no? Muy intensamente aquests mesos. Yo siempre digo que uno de los valores que me tindran en el bulli es conseguir que las miles de personas que van pasar allá trabajando sentessin, pudiesen sentir el bulli como seu, pusiesen pasión. Eso es muy difícil. En la vida es muy, muy difícil porque uno pone pasión cuando las cosas son seves. Si te vas a montar un restaurante, o montar una botiga, o montar una escuela, o feu algo vostre, pues es toda la pasión del mundo. Cuando es de los altres, es muy complexa. Y es humano, tal. Eso no es gens peyorativo, en el sentido de que yo siempre lo único que demano a la gent, que cuando la que te digo es profesionalidad, ¿no? Y buscar lo mejor para el proyecto en STEM. Voy a más, yo creo que ya es bastante en demano. Lo que pasa es que en aquel proyecto yo creo que han conseguido, ¿no?, posar pasión, ¿no? Y eso es una de las cosas para las que yo estoy aquí, para lo que, ¿vale?, estoy tan ilusionado, mano, en aquel proyecto, porque yo soy de Barcelona, soy catalán, ¿no? Y a mí me agrada mucho que a casa meva es fallen cosas importantes. Porque aquel proyecto es muy ambicioso. Yo cuando lo único que me demana aquí en la ciudad es que tienen que ser muy ambiciosos. Yo, si no, me voy a la playa, ¿no? Y tal. ¿Por qué? Porque estamos bien. Yo doy clases a Harvard, ¿ok? Estamos bien, maravilloso y tal. A Malemiti, ¿vale? No, voy cada dos para tres, estoy en las mejores entidades del mundo. Pero a Barcelona ni a Cataluña ni a maravillosa. Y ni a algunas entidades maravillosas. Yo siempre digo que lo que tengo que focalizar, ¿no? Tienen que focalizar en quien lo sabe y a partir de aquí mejorarla para hacer más proyectos como la FAMBE. Y eso es lo que se lisaba. Y yo lo digo públicamente. Y lo digo, y yo no estoy de puñetas, ¿me entiendes? No estoy de puñetas y tú te sabes que es un mezcla que la haya. Ah, no, tengo una cosa muy difícil, que es, ¿vale?, que es la eficiencia. Yo soy un malal de la eficiencia, ¿no? Cuando trabajo, cuando hago las cosas, me agrada la eficiencia, para después ser muy anárquico. A mí me agrada hacer bucherías y tal, pero solo puedo hacer bucherías cuando uno tiene un orden, una eficiencia y tal. Y esta escuela es muy eficiente. A niveles de model mundial. Bueno, lo digo, y yo, bueno, lo digo porque yo estoy, yo desde hace 7 años durante clases a Harvard y sé cómo funciona. Y esta entidad estaría al nivel de lo que puede ser la eficiencia en aquella entidad. Y eso es muy importante. Y yo creo que para eso, esta ambición, nos ensortiremos y faremos cosas importantes para que tengamos esta eficiencia. Yo creo que tendría que hacer, ¿no?, una auditoría, ¿no?, de por qué Elisava funciona tan bien. Para aplicarla, no, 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 a otras entidades, aún no funcionan tan bien, por lo que sí. Entonces, ya te digo, somos ambiciosos y dependerá de ir. La meva par dentro de la Bulli Foundation está aquí recursada y yo, lo que hace falta, y ahí estén. Pero yo voy todo el programa paralizado y la meva ilusión es que de aquí 2 o 3 años. Ya es una de las grandes escuelas de diseño del mundo, es convertir en referencia mundial. A mí, a eso de los rankings no me interesa para res, a eso no es por mensura. La influencia sí. Nos da lo que volvemos de aquí 5 años, pero los proyectos no fan en un día, ¿eh? De aquí 5 años, cuando uno busque estudiar, ¿no?, cuando sabemos cosas relacionadas al diseño, tengo el Elisava y Barcelona, Cataluña, como referencia. Yo, mira, es uno de los yo que te quedan. Yo que esta es la fita que nos empujan, y yo que aquí todo el patronat, y Jordi, ¿no?, en la seva representació, Ramón, todo el equipo de profesores, yo creo que volen jugar a aquest rol. ¿Es imposible? No. En gastronomía no han fet. Y ey, sense escuelas, ahora sí que n'hi ha moltes, ¿eh? Sense universitats, sense res. La gastronomía ha aconseguit, ¿vale?, ser la referencia mundial, y es la referencia mundial en vanguardia en tothom que vol, ¿vale?, aprendre de cuina, vol saber què passa en cuina, vindre a aquest país per veure què passa. Llavors, aquesta és la fita que ens hem posat. Explicar, jo tinc un problema que el projecte que estic fent en el Bulli Foundation no soc capaç d'explicar-lo. I això es veu en la web. ¿Vale? En la web solo hi ha una pàgina i posa aquello en projecte, ¿no? Work in progress.
porque no es muy difícil, y de verdad que es muy difícil. Porque va creciendo, va creciendo. Anem a resumir en 2 minutos, bueno, qué es lo que una miqueta intenten hacer. Nosotros el eslogan es alimentar, no, es menja coneixement para alimentar la creatividad. Esta es la filosofía. Tenemos, y es una filosofía, ¿no? Que esté allí, que en el futuro, en el futuro, en un mundo tan competitivo, el coneixement es fundamental. Es fundamental. Y hay quien no está de acuerdo, mano, y que para crear, ¿vale? Pues creo que el mejor sea anárquico y tal, cada uno. La nuestra filosofía es que es muy importante aquesta coneixement y aquesta recerca básica, que es lo que ha parado el Jordi, ¿no? Que es anar a preguntarnos al porqué de las cosas. Nosotros hemos comenzado todo aquel proyecto porque nos ven preguntar qué era la cuina. Y vemos estar bastante para responder. Eso desde el bulle, ¿eh? ¿Y cómo va a comenzar la cuina? Y preguntas que no tenían respuesta. ¿Ah? ¿Cómo podían anar endavant? ¿Cómo podían, no, crear més de lo que habían hecho si no comprenden eso? Y ven a apostar para eso. Y eso es lo que estén fent allà. ¿Para qué? Para la educación y la innovación. Y como estén en la educación, innovación, yo creo que no nos puede separar hoy en día. Hoy no, aquel concepto de, no, es que fas educación, fas innovación, no, es que fas innovación y educación. Esta escuela tiene que ser tan un centro de recerca como un lloc de educación. ¿Por qué? Porque ha cambiado las reglas del lloc. La mayoría, la gente que no esteu estudiant aquí, ¿vale? Veu como yo, que era estudiar para después anar a trabajar. Como molt, feien un curso de formación, tal. Eso era la nuestra modus operandi de la nuestra generación y la generación fins ara. ¿Qué es lo que cambiará? La regla del joc. Internet. Yo cada matí, me aixeco a las 5 y media del matí, me estic educat 2 horas a casa. 2 horas y media, gracias a internet. Que por lo que aquesta educación será transversal. Toda la nuestra vida nos tenemos educando. ¿Això qué significa? Home, que cada vegada serem millors. Otra cosa es que amb això que fem, a vegades fem destrosses, pero cada vegada serem millors los humanos, por lo que o tú te estás educando continuamente o quedarás fuera del job siempre que sigues ambicioso. Si vols ser uno de los grandes, si aquesta escuela vol ser uno de los grandes, tiene que tener aquel concepto. Si no, los altos lo farán. Aquel concepto es muy importante. El concepto de internet cambia las reglas del joc. Y dos, el tema, el concepto digital, que son 2 historias. Una cosa es el concepto digital y otra cosa es el tema de internet. El concepto digital nos fa veure la vida no solo de una manera, nos fa veure la vida en 20 dimensiones. Abans, quan tu tenies que classificar un tomàquet, tenies que decir una, porque anava en analògic, en llibre. Un tomàquet para un cuiner que es una hortaliza. No. Y un fruit de la planta del tomàquet, y es vermell, y está tal. La visión que tens del tomàquet gracias al digital es muy, muy, muy diferente. Muy diferente a la que tens. Toda la vida me han dicho que el tomàquet era una hortaliza. No, anem a preguntar-nos. Llavors, Sapiens, que es el proyecto mare de todo el Bulle Fundación, son preguntas. Y que poco a poco anem donant respuesta. Que, fins a on? La figura que podem fer el Sapiens del tomàquet raf. Coneixeu el tomàquet raf, no? Serà molt més fàcil que el tomàquet. Tomàquet n'hi ha 3.000 varietats. Tomàquet raf, no? N'hi ha alguna varietat dentro del tomàquet raf. Serà molt més fàcil comprendre i entendre el tomàquet raf que la tomatera. Ai, que el tomàquet. Però dius, no la tomàquet, vull comprendre les hortalisses. Ostres. No, vull comprendre les plantes. Contra més gran es fa el que volem comprendre, més difícil. I aquí és el que a mi m'ha passat que quan vaig començar no vull comprendre la cuina, la gastronomia. Però de què? I és una meitat el que estem amb el disseny, que ara us explicaran. Bueno, què és el disseny? Després podeu veure moltes coses metafòriques, eh? Aquí hem d'anar a objectivitat. I si n'hi ha diferents posicions, doncs es posen. Les coses poden ser diferents coses.
Pero tiene que haber un tablet d'objectivitat, porque si no, comencem, no, yo creo que tal, porque las cosas están muy mezcladas de lo que pensamos, ¿eh? Lo que pasa es no tenemos el temps para que todo esté, ¿no?, lligat, para hacer aquest sapiens, para comprendre això que et deia, que es para crear, para hacer un tomàquet, este que crea, también. Algú va crear el tomàquet, ¿eh? Va agafar el tomàquet silvestre y va començar, lo va plantar, y això, aquests senyors van ser creatius. Havien, feien fills, que eran diferentes tomàquets, y de aquel fil tomàquet que agafaven, bueno, una especie y una otra, lo juntaban y anava fent todos los tomàquets, ¿vale?, que es mengeu, porque el tomàquet que mengeu no es natural, ¿eh? Per això tots que es natural, ¿eh? Té que menjar natural, ¿no? Pues como mengeu los tomàquets natural, os sortirán, bueno, grans, ¿eh? Son muy venerosos, ¿eh? El tomàquet natural, que es el silvestre, ¿eh?, es inmenjable. Los humanos, el fruit, ¿vale?, fent aquestes, no, desnaturalització, lo han fet natural, lo que pensé que es natural. Comprendre això, solo això, cambia la manera de entender la alimentación, ¿eh? Porque tú, cuando les digan que este que menja natural, tú, le digo a la gent que vagin al bosc y que mengin las plantas que n'hi han para allá, que no se la mengen ni los conills. Porque resulta que el 99,99% de las plantas no son comestibles, tal como son. Això, me poso que decir siempre muy sencillo, porque se entiende perfectamente, fa que yo, el meu ofici, la meva disciplina, me la tingui que plantejar toda. Porque toda la meva vida me han dicho que tenía que hacer natural o tradicional. Uy, que el Ferran Adrià es un demonio, el demonio, que a mí lo que me agrada es la cuina tradicional. ¿Qué cuyen la comida tradicional? ¿Alguien me explica qué es la comida tradicional? La hamburguesa es cuina tradicional de 4 generaciones a Cataluña. 4 o 5. La media avia ya me llama hamburguesa. La media mar, yo y el meu nebot. Porque esta señora mira aquí extraña. A ti te agradan los canarons de San Esteban, ¿no? Que son tradicionales, ¿no? También es muy tradicional. Caneloni italiano, bechamel francesa. Uno de los plats nacionals catalans fan en canelón italiano y salsa francesa. Y aquí está la realidad. Porque esto el concepto tradicional es una manipulación. Tercera, y vamos, yo acabo. Lo que fa el Joan Roca, o aquest cuiner tan... Para los altres, ¿sabes? No. Lo que fan todos aquests es muy complicado. A mí lo que me agrada es arribar a casa y menjar algo fácil, no todas estas chorradas que fan tan complexa, un pa amb tomàquet, oli d'oliva i pernil. Te t'acorto, ¿no? Això és molt senzill, ¿no? Sí, pues em convidaràs aquesta nit a casa y farás el pa, farás el pernil y el oli d'oliva. ¿Es senzill? Pues a ver, vius en una realitat imaginària. Clar, porque n'hi ha cuines que fan per tu el pa, ni han cuines que fan per tu el oli d'oliva y ni han cuines que fan per tu el pernil, porque son cuines, ¿eh? Son cuines que fan cuina. Otra cosa, si no, al modelo, si es industrial o artesanal, no te res a veure, son diferentes modelos, pero no es cuina. Bueno, poso aquests tres ejemplos que se entienden, porque lo bo del sapiens es que, como tothom entén la cuina, quan parlem, es un modelo de transmisión fácil, que si fuesen que fa ingeniería nuclear, si no, yo fuese ingeniero nuclear, comenzaría aquí y digo, tío, no, que no entiendo res. Y a mal diseño, en ser modo, también nos pasa mal, ¿no? ¿Qué es una cadira? Hostia. ¿Tiene que tener potas o no tendría potas? ¿Por qué? Porque todo ha cambiado. ¿Eh? Las cosas no son de la manera. Todo ha evolucionado. La cadira igual va a comenzar sin potas, girate potas. La vinagreta en 1300 era un guisat. Y ahora no es un guisat. Todo evoluciona. Y eso es lo que están fent, el que trae tan maravilloso que están fent, que yo por la gran B, ¿vale? Creo que eso están pasando B porque es bastante adictivo. Es una faena adictiva porque arribas y hostia, no sé res. Soy tonto. Arribas, no sé res. Y aquí esta capacidad de tener una motivación es lo que nos dona, ¿no? A yo marcha. A la gente que nos agrada hacer cosas,
No, nos da la marcha y digo, hostia, es que no sé, yo no sé res. Yo no sé res. De gastronomía ni de cocina, estoy que aprender. Y no lo aprenderé más porque dentro de la misma carrera, ¿no? Para desenvolver. Bueno, pues ya os dejo, ¿vale? A lo que he podido escuchar, a qué trabajo tan maravilloso, que es muy transversal, en comenzar, bueno, en varios proyectos se explicarán, y es el principio, ¿vale? Es el principio. Así que muchas gracias, sobre todo al equipo de Elisada, que han hecho aquest trabajo tan maravilloso. Gràcies, Ferran, realment és un està sent un plaer treballar amb el Bulli, amb el Bulli Lab i òbviament amb l'equip de recerca de l'ISABA, en David Casacoberta, Rafaela Perrone, Dana Esparza, amb l'equip de disseny de Roman Daniel, el Sergi Comabella. És un plaer i tots nosaltres efectivament, com tu dius, ens hem convertit en addictes del decoding. Gràcies. El meu desig avui és explicar-vos el què, el perquè i el com d'aquest projecte, amb una breu referència temporal, el quan, no el quanto, sinó el quan. No? Rafaela, si poses la següent, gràcies. Efectivament, fins ara, des que va començar, tal com s'ha dit, la relació Elisava al Bulli, hem fet tres projectes on estem fent. Un, que és el decoding, que és aquest projecte de recerca, de fons, de recerca ambiciosa, que durarà 3 anys, i que ara anem a explicar, avui anem a explicar, però també hem fet 2 challenges, com bé s'ha dit, entenem per challenge una 20ena d'estudiants i uns quants professors treballant d'una hora molt intensa, és a dir, 3 setmanes, a partir del repte llançat, en aquest cas, per al Bulli, per Ferran Adrià. El primer de... I també és important, no només aquesta idea d'un grup d'estudiants, professors i la intensitat en el temps, que fa que aquesta intensitat sigui, diguem-ne, els resultats siguin molt viscuts. Aquí hi ha uns quants estudiants que han participat en el segon challenge i en el primer també, i coincidiran amb mi en que realment el fet de tenir molt poc temps fa que tot plegat sigui molt intens i que s'arribin a resultats moltes vegades inesperats, que és l'objectiu del challenge. És a dir, un objectiu del challenge no és acabar amb un projecte, sinó acabar amb un concepte de projecte. És a dir, un concepte de projecte o possibles camins projectuals a desenvolupar, òbviament molt ben formalitzat, com toca en una escola de disseny, no? Però es tracta de generar propostes de projecte possible, no? I hem fet 2 challenges. El primer va ser sobre aquest Bulli que ja no alimenta en plat, sinó en coneixement, i que per tant té una necessitat de compartir allò que fa a través dels formats expositius, i per tant el juny-juliol del 2014 un grup d'estudiants van estar intentant prefigurar nous escenaris per al món de les exposicions vinculats al projecte del Bulli, i aquests projectes els podeu veure tant a la web perquè estan penjats com els podreu veure a la mostra que hi ha a l'atri de l'escola, en el qual en aquests moments, a més a més de veure les fotografies del procés, es poden veure els resultats finals, no? aquests vídeos. El segon challenge es va acabar a finals de març, i el que volia era visualitzar dades, és a dir, tant el projecte Sapiens, que és on s'emmarca, desenvolupat per el Bulli, on s'emmarca el decoding del disseny, tant el projecte Sapiens com el decoding constantment està generant mapes de batalla, que ens serveixen per entendre nosaltres el que fem, però també compartir-ho amb els altres. I en aquesta voluntat de compartir, novament, una sèrie de mapes que s'havien desenvolupat en el Bulli Lab, a la qual havíem posat a prova la metodologia Sapiens, en la performance, en la dansa, en el cinema, és a dir, fent mapes intentant decodificar el procés creatiu d'aquestes disciplines, aquests mapes que eren de batalla van caure en mans dels estudiants i s'han convertit en experiències tridimensionals, en experiències interactives, que el que fan és donar peu a que els creatius, els dissenyadors, també participin del projecte Sapiens, del projecte Decoding i diguem-ne interactuïn. De fet, justament avui els estudiants presentaran al final d'aquesta xerrada els resultats que han obtingut, i després òbviament podrem anar a l'atri i compartir amb els mateixos autors els resultats obtinguts, no?
Aquesta és la referència temporal, volia el quan, el cuando, volia fer referència doncs, als projectes que hem anat fent fins ara, però entrem al decoding. Què estem fent? S'ha dit, estem decodificant el disseny, fonamentant-nos en la metodologia Sapiens desenvolupada per el Bully Lab. S'ha dit, una cosa que no t'havia dit mai, Ferran, i és veritat, es percep una cosa molt clara quan treballes amb la metodologia Sapiens, i el que es percep és que és una metodologia que realment ha sorgit de la pràctica, no? D'un equip de cuiners treballant anys i anys i anys i anys en un laboratori, en unes cuines, i es nota, perquè immediatament l'hem pogut adoptar en el món del disseny. El fet que fos una metodologia, unes reflexions teòriques sorgides de la praxi, ha fet que entrés en sintonia molt ràpidament amb el món del disseny, fonamentat també en la praxi, però òbviament en la reflexió sobre el que fa. No? En aquest sentit, per això hi ha hagut en part aquesta rapidesa i connexió immediata. No? Això és el que fem, de codificar el procés del disseny. Voldria fer també una breu reflexió, dir que diguem-ne, el disseny, tot i que és una disciplina jove, va néixer al segle XIX, porta uns dos segles d'existència, ja té un corpus teòric que cada vegada és més complex, és a dir, més interessant. En canvi, en el món de la gastronomia pràcticament no hi ha res. Sí que s'ha fet, des dels anys 80 s'ha investigat la història i aspectes antropològics del menjar, però no del procés gastronòmic. No? En aquest sentit, nosaltres ens col·locàvem en un altre context i en una altra posició. No? És a dir, per tant, el que fèiem era decodificar a partir de la metodologia Sapiens i de la realitat que la primera... Per entengueu, per què no ha passat en la gastronomia? Perquè la gastronomia no havia entrat a la universitat. Havia entrat a la universitat historiadors, però no havien dialogat, no? La gent de la universitat amb els cuiners. Por lo que, como no había pasado eso, nos han fet treballs importants, com ha passat en el disseny, però que nosaltres partim molt al darrere, en comparació amb altres disciplines. Sí, efectivament. El per què? El per què se m'acudeixen molts motius, però n'hi ha un que per mi és principal, i és perquè compartim la passió del Bully per conèixer allò que fem. És una qualcom que compartim i que fa que aquest projecte tingui l'energia que té. No? Òbviament, també perquè volem ser més caòtics en el nostre ordre, com diries tu, Ferran, voldríem que el procés del disseny fos més eficaç. No? Per tant, si investiguem sobre el procés del disseny, podrem ser més caòtics, perquè l'ordre ja vindrà, ja tindrem el cap ordenat. Per tant, podrem crear d'una altra manera, fins i tot podria dir amb més intensitat. No? Òbviament, perquè també volem... construir una metodologia sòlida i sistemàtica en recerca en disseny. També perquè volem construir un esquelet d'una propedèutica del disseny, terme que agrada molt al nostre director acadèmic i també a en Ferran Adrià, que seria aquell coneixement essencial, aquell coneixement bàsic sobre una disciplina. Doncs volem construir l'esquelet d'una propedèutica del disseny que sigui de referència. No? Això és el què, el per què i el com. El com ho estem fent? A partir de la metodologia Sapiens, i a partir de les lectures de les fonts documentals que tenim en el món de la teoria del disseny, si passem l'altre, sí, ja està bé, anem visualitzant aquesta, perfecte. A partir d'aquí hem anat visualitzant aquesta informació, hem anat construint mapes mentals, conceptuals, hem començat a organitzar tota la informació de caràcter semàntic, històric, de procés, i a partir d'aquí es va posar en evidència un fet immediat. Era imprescindible establir una taxonomia dels termes que són propis del disseny. És a dir, si no sabem com anomenar allò que fem, com podem continuar investigant sobre el que fem. La classificació del lèxic i les definicions funcionals d'aquests termes va ser molt important. Va ser el primer que vam haver de fer. Ha estat interessant contrastar-ho amb altres professionals del disseny, els quals ens deien que efectivament era imprescindible fer aquesta feina. És més, ja, de fet vam fer un exercici molt senzill referent al mapa de les escoles, vam agafar el mapa de les 25 escoles que per nosaltres són referents, escoles que l'ISABA considera que són interessants, són referents per nosaltres, i varen començar a mirar les seves pàgines web, i varen veure i visibilitzar que efectivament fa falta una taxonomia lèxica en el món del disseny. És a dir, parlem de comunicació gràfica, de gràfic, interacció i disseny està a comunicació gràfica, sí, no, disseny de producte, disseny industrial, un llibre no és un producte, disseny d'interiors, disseny de l'espai, disseny de moda, és a dir, realment la manera d'explicar-se era molt diferent en cada escola,
es posava en evidència aquesta necessitat de treballar aquest lèxic. No? Un cop vam tenir visualitzada aquesta primera fase, vam començar, òbviament, a la decodificació del procés del disseny. I aquí ja es van també anar prenent decisions estratègiques. La primera, i que són de caràcter, en gran part, diguem-ne, d'acotar el camp de recerca, que és una de les primeres coses que t'ensenyen quan un comença a investigar. No? Acotar en el sentit que ens hem centrat a les primeres fases, les més de conceptualització o creativitat, per després entrar a les fases de desenvolupament i de gestió del projecte. I el segon va ser decidir acotar-nos al disseny de producte, o disseny industrial, o disseny de producte, o disseny d'objectes produïts industrialment, perquè el disseny és un àmbit amb moltes disciplines, gràfic, producte, interiors, espai, moda, cada un amb les seves característiques i terminologia pròpia, i per tant vam considerar començar doncs per la del producte, en part perquè un podria dir, home, sí, producte i objectes i cuina tenen molta relació, no? Perquè la cuina hi ha molts objectes, però també si un analitza el bulli, la part de comunicació va ser imprescindible, no? Llibres i... Però nosaltres també vam decidir sobretot començar per la part de producte, perquè Elisava crec que té o significa, d'una manera clara, significa per un aspecte, per una qüestió, i és que coexisteixen en el mateix espai el grau en disseny i el grau en enginyeria en disseny industrial. Això vol dir que Elisava té un model d'escola únic al país que li permet abordar la totalitat del procés del projecte, des de la conceptualització al desenvolupament. Per tant, tenim un coneixement molt profund i únic d'aquesta disciplina i vàrem decidir començar per aquí. Perquè, òbviament, el que té aquesta escola, aquest equip de recerca, que és el que està treballant i que és el que ara a continuació parlarà després de mi, també està utilitzant, d'una manera molt clara, la font d'informació ingent que suposa els professors que col·laboren amb nosaltres. És a dir, el fet de ser una escola de disseny vol dir que totes les àrees de coneixement que envolten el món del disseny tenen algú del que ens en pugui parlar. Per tant, anem consultant els diferents professionals per enriquir aquesta idea del procés del disseny, però també vàrem arribar a la conclusió que només podríem decodificar el procés del disseny si també ho compartíem amb el conjunt de la professió, amb el conjunt de dissenyadors, si treballàvem d'una manera col·laborativa amb la professió del disseny. Per tant, quines evidències tenim de tot això que he anat dient, de tota aquesta decodificació del procés del disseny? Dono la paraula a Rafaela Perrone, com a representant de l'equip de recerca, perquè ens expliqui el què. Hola, buenos días. Bueno, yo primero de todo, como representante del grupo de investigación, quiero agradecer a la escuela por habernos regalado el tiempo para pensar, que es la cosa más importante, porque los investigadores, si no tenemos tiempo para leer y pensar sobre todo y elaborar la información, pues es muy difícil poderlo hacer bien. Por lo tanto, a partir de aquí, una de las cosas que también quiero explicar es que hemos abierto muchas puertas, la investigación está en una fase embrionaria. Todas estas preguntas a las cuales hacía referencia Ferran, ¿no? Cuando te pones a investigar en un tema, de repente te das cuenta que, aunque lleves años trabajando con ello, pues hay muchas cosas que no sabes. Y también hay muchas cosas que otros también han elaborado, han escrito, han investigado, pero realmente pues no hay una ciencia cierta, ¿no? O sea, sobre todo en estos ámbitos donde las humanidades, las ciencias, la ingeniería y el mundo del diseño se nutre de muchísimas disciplinas, que es una de las cosas que estamos intentando esbrinar, ¿no? Pues cuántas relaciones está recibiendo el diseño por parte de muchas otras disciplinas. Pues bueno, te das cuenta que hay muchas cosas realmente sobre las cuales puedes profundizar. Delante de este primer barrido de temas sobre los cuales hemos trabajado, pues el tema de las taxonomías, el tema de una recopilación histórica también a nivel de evolución en el mundo del diseño, otros temas relacionados más con las partes semánticas y sintácticas de los significados, de toda la terminología relacionada con ello, y partiendo también de la metodología Sapiens. En la metodología Sapiens, uno de los importantes ámbitos es el tema de investigar sobre los procesos, ¿de acuerdo?
En la metodología Sapiens están muy definidos, uno de ellos es el proceso creativo, luego está el reproductivo, es el experiencial, y realmente el creativo es el que nos ha interesado desde el principio. ¿Por qué? Porque el mundo del producto, el diseño de producto, es un mundo muy complejo. Realmente cada vez que tenemos un objeto en nuestras manos, muy pocos de nosotros sabemos lo que hay detrás de este proyecto, de este objeto, cómo ha llegado a nuestras manos, cómo se ha ideado, cómo se ha realizado, cómo ha cambiado también durante el proceso de desarrollo desde la idea hasta tenerlo entre las manos. Y por lo tanto, pues hemos decidido empezar por ahí. Hemos empezado, una de las cosas que estamos haciendo es analizar el proceso creativo en el mundo del diseño de producto. ¿Cómo hacerlo? Ha sido una de las primeras decisiones, en el sentido de que hay mucha bibliografía, hay muchos autores, hay muchos departamentos de investigación también que están haciendo algo parecido, pero nosotros queríamos hacerlo a nuestra manera. Y una de las cosas que, un gran valor que tiene Lisava, es que posee una red infinitamente rica de personas que la rodean, y esta red está compuesta por alumnos que luego se transforman en exalumnos, que luego se transforman en asociación alumni, que también entran en el mundo profesional y se transforman en junior designer, para luego transformarse en profesionales afirmados en el mundo de la industria, una relación con empresas, instituciones, y una relación, por supuesto, con docentes, ¿no?, de las cuales se nutre la escuela, y profesores. Por lo tanto, esta red es la que hemos decidido utilizar como recurso para hacer nuestra investigación. Esta red que además constantemente se nutre y se retroalimenta recíprocamente. A partir de aquí, digamos que la red de estas personas en las que nos dará la información. ¿Y cómo? Bueno, necesitábamos una herramienta. Yo estoy hablando con terminologías muy específicas de la metodología Sapiens, ¿no?, las herramientas, los recursos, los métodos. Y una herramienta que nos pudiese ayudar a recopilar información de manera rápida, pero también de manera profunda y exacta. Si queríamos investigar sobre el proceso creativo de los productos, lo primero que teníamos que hacer era justamente ir a preguntar a los creativos. ¿Qué significa? Pues profesionales, empresas, grupos, agencias. Y por lo tanto, necesitábamos también de eso, ¿no?, una herramienta para recopilar esta información. Así hemos desarrollado, y lo estamos desarrollando aún, quiero especificar también que es un proyecto totalmente en evolución. De hecho, el mismo proyecto de la herramienta ya es un proyecto de diseño, de alguna manera. Entonces, esta herramienta se compone de un mapa, que luego veréis más en detalle, que servirá como base para resumir visualmente este proceso creativo y para recopilar la información. Unas cartas que formularán preguntas relativas a cada uno de los factores que influyeron en el proceso creativo, y un libro de la personalidad creativa para entender hasta qué punto los valores, las competencias, los métodos de trabajo, las motivaciones personales influyen en el proceso creativo. Y también una cosa muy importante, con Ferran hemos compartido muchas veces esta idea, ¿no?, de que la personalidad creativa no es individual, sino que puede ser perfectamente grupal, y que en el diseño pasa muchísimas veces. Realmente el proyecto de un objeto no es el proyecto de una persona, es un proyecto compartido. En este test de la personalidad creativa, que tiene una forma de librito de momento, luego os explico, hay puntos, ¿no?, hay 24 puntos sobre los cuales invitamos a los profesionales a reflexionar. Uno de ellos, por ejemplo, es: el diseño es una vocación, si uno no se emociona con los proyectos que lleva a cabo, mejor dejarlo. Y aquí las personas tienen que decidir en qué grado asumen o no esta afirmación. O, por ejemplo, una vez decidido empezar un proyecto, no hay vuelta atrás. O, por ejemplo, para mí es muy importante desconectar y buscar inspiración en temas muy alejados de los proyectos. ¿Vale? Y así, pues, durante 24 preguntas. El mapa, o sea, una vez, digamos, establecidos los elementos de la herramienta, ¿cómo recopilar esta información? El mapa es simplemente un elemento de referencia que nos sirve para juntar toda una serie de datos. Entonces,
una cosa que teníamos muy claras, después del análisis también de muchos esquemas de procesos creativos desarrollados por otros autores, es que el proceso creativo no es lineal. Y el mismo Bully Lab tenía como esquema de referencia un esquema de base circular. ¿Por qué? Porque sí, ya que no es lineal, ya que muchas veces en el desarrollo de una idea hay muchas vueltas atrás o cambios de direcciones o cuando ya parece que está todo decidido el proyecto entra en crisis y entonces se vuelve a repensar, pues bueno, la forma circular y el desarrollo en aros es una buena estructura geométrica que nos permitía recopilar esta idea. Y en el perímetro están lo que nosotros hemos llamado los condicionantes, métodos y recursos, que digamos son aquellos factores que de alguna manera pueden desarrollar o cohibir o limitar la creatividad, ¿vale? Y justamente las 15 cartas investigan y preguntan sobre esto, ¿no? Especificando, nosotros lo que proponemos es que los profesionales o las empresas nos descuenten la historia de un proyecto en concreto y de un producto en concreto, porque realmente cada proyecto y cada producto tendrá su proceso. ¿Durante cuánto tiempo y cómo lo haremos? Esta es la base gráfica. El proyecto está dividido en el desarrollo de este mapa creativo, el proceso creativo está dividido en dos fases. Una primera fase que es analógica y que tendrá ese formato en papel y que llegará a los profesionales y a las agencias gracias a la red de alumnos que tenemos a disposición, que serán nuestros embajadores. Esta red de embajadores, presenciados también por una cónsul que tenemos aquí en primera fila, que es Jade, se ocupará de entregar físicamente este toolkit a los profesionales o a las empresas y luego, pues, después de un tiempo, bueno, unas pocas semanas, también pues, recogeremos la información y vendrá, digamos, elaborada por nosotros aquí. Esta fase es una fase de validación para nosotros, en realidad. Validación del sistema para ver si puede funcionar o no, para entrar también a confrontarnos con los resultados del Bully Lab, para también, sobre todo, detectar diferencias, ¿no? De cómo un proceso creativo en el mundo de la gastronomía es diferente de un proceso creativo en el mundo del diseño. Y esto, en realidad, se podría también extender a muchas otras disciplinas, porque un matemático también tiene un proceso creativo. Entonces, en esta primera fase, digamos que será una fase local, ¿no? Con ese soporte analógico. Y luego, pues, habrá esta fase que nos habrá servido para validar los resultados, será en realidad, digamos, la lanzadera para que este mapa del proceso creativo tenga un formato digital, se transforme en una plataforma virtual y en el cual podremos recopilar información no solo de un área local, sino que realmente de todo el mundo. Y de esta manera hacer llegar y hacer participar, digamos, de nuestro proyecto a todo el mundo creativo, a todo el mundo del diseño industrial. Para explicaros también de una manera simpática y también porque consideramos que para invitar a los profesionales y a nuestros alumnos para que se transformen en embajadores, hemos generado un pequeño vídeo. Y bueno, se autoexplica, digamos. Decoding del disseny. Qui som? L'escola Elisava i Ferran Adrià han creuat els seus camins i s'han trobat units per la mateixa inquietud. Conèixer, analitzar, investigar, definir i validar els processos i les metodologies de dos mons paral·lels i propers, el món de la gastronomia i el món del disseny. A partir de la metodologia Sapiens, desenvolupada des del Bully Lab, ha nascut el projecte Decoding del disseny. Què estem fent? Després de consultar molts i molts llibres, articles, timelines, definicions, teories, diagrames, esquemes, de moltes reunions i visites, hem obert moltes portes al voltant del disseny per definir els seus àmbits, la seva història, la seva evolució, la interrelació amb altres disciplines i la seva transformació al llarg del temps. Ara estem investigant el procés creatiu en el disseny d'un producte industrial. Com ho farem? No existeix un sol procés creatiu. Són molts, milions, milers de milions. Cada dissenyador té el seu procés creatiu que fins i tot pot variar per a cada projecte.
Així que hem decidit recopilar i analitzar aquesta varietat i diversitat de processos per descobrir amb els seus creadors si es poden definir una sèrie de condicionants a l'hora de narrar el propi procés creatiu. Per això hem creat el Creative Decoding Toolkit, com a una eina que ens serveix per documentar aquests processos. Per arribar al nostre objectiu necessitarem una xarxa de professionals i empreses disposats a explicar i visualitzar el procés creatiu d'un producte en concret i amb ganes de compartir informació i coneixement. Uns joves ambaixadors, alumnes de l'escola, que col·laboraran amb nosaltres per lliurar personalment el toolkit als professionals i empreses convidades. Els ambaixadors seran els portaveus i encarregats de que la xarxa de professionals i empreses rebi l'explicació adequada per l'ús del toolkit. Veurem ara un petit exemple. Aquest és el Pau, un professional del disseny. Avui ha rebut un correu electrònic amb la proposta de participar al decoding del disseny de l'ISAVA i el Bulli Foundation. Ha contestat que sí. Uns dies després l'ha visitat al seu despatx la Sílvia, una jove ambaixadora de l'ISAVA, que li ha lliurat el Creative Decoding Toolkit i li ha explicat el seu funcionament. El toolkit es composa d'un test de la personalitat creativa, unes cartes i un mapa. Un cop rebut el toolkit, el Pau ha triat un projecte representatiu del seu estudi, que té ben documentat i fresca la seva memòria. Ha penjat el mapa a la paret i durant una estona ha reconstruït, juntament amb el seu equip, la història d'aquell procés. Al cap de dues setmanes, la Sílvia ha tornat al despatx del Pau per recollir el toolkit, rebre el feedback i portar el toolkit a l'equip del decoding del disseny. La Sílvia està molt contenta d'haver conegut el Pau i haver conegut millor el procés del disseny d'un producte. El Pau està molt content d'haver trobat el temps per pensar, d'haver descobert un sistema per ordenar les idees i d'haver aportat el seu granet de sorra en el projecte Decoding. Com continuarem? Amb la informació recollida, validarem els paràmetres i continguts necessaris per desenvolupar el mapa del procés creatiu en una plataforma online, una eina d'investigació i a la vegada de reflexió. Aquest espai virtual ens permetrà arribar a un públic global i enriquir el decoding amb la creativitat d'arreu del món. Voleu formar part d'aquest projecte? Sí, vol dir una cosa més? Ja... No, perdó. Sí. Simplemente también subrayar que la, esta herramienta de la toolkit y el mapa creativo en realidad retroalimenta también todo lo demás, porque retroalimenta también todo el estudio de la taxonomía que estamos realizando y también retroalimentará la interconexión con los otros procesos que intervienen en el mundo del diseño. Entonces, en realidad es una parte del proceso global, del proyecto global del decoding y que realmente creemos que tendrá mucho valor como fuente, sobre todo. Y ya está. Yo creo que es importante entender que dirás, si se ha escrito molt sobre creatividad y el proceso creativo, ¿no? Sí, sí, pero para que fue una idea, las grandes escuelas de negocio del mundo no enseñan el proceso creativo. Eso primer manament, ¿vale? Sí, sí. No se enseña. Tú eres un empresario y tú vas a hacer un curso a una escuela de negocios y el proceso creativo no se explica. Por lo que no hay tanta información incomprensible. Este es el problema. Porque al final quien tiene que hablar de los procesos creativos es que quiere. Porque si no es mucha teórica, y estén plenos de teórica, tienen miles y miles y miles y miles y miles de páginas escritas sobre creatividad, procés creativo. Y al final hay tanta información que es el problema de animar hoy en día, que es internet, que es desinformación. Pues me están hablando siempre de creatividad. La creatividad es la facultad de crear solamente. Cuando vamos a hacer creatividad, ¿cómo vamos a hacer creatividad? ¿Vamos a hacer facultad para crear? Eso no nos cuadra. ¿Cómo os digo el resultado de todo lo creativo? Resultado creativo, ya está. Tengo un otro, ¿no? Claro, llavors, si lo podem arribar a nivells de complexitat com lo porta el món de l'art. Nosaltres en el Bulli Lab tenim gent del món de l'art que porta un nivell, filòsofos, tal, gent molt bona, el que passa que és un nivell, vull dir, on la gent normal, jo, el considero normal,
a mí en costa. Yo no arribo. No arribo. Ah, el cómo es crear un lenguaje que pugui servir para todos. Tal, avui estem amb, ara jo venc del Bullilap amb la gent de l'art, no? Que són boníssims, i li dic, hosti, clar, la meva tia Antonia lo té que comprendre. Un exemple per d'això, no? Per tant, el challenge que tenim aquí, el repte, és això, enteneu o no? Clar, perquè en molt alt n'hi ha molta cosa d'aquestes. Tu, si tu agafes un dels gurus del procés creatiu i de la innovació tal, diu Clayton Christensen, ¿vale? Aquest senyor és un dels grans gurus que n'hi ha al món. Ostres, i això és un llibre, jo no ho entenc, i lo conec, no, lo conec i l'admiro molt, és tan complexa que per a gent no, que nos dediquem a això, clar, el com es fa per a la gent que crea, li serveixi per l'eficiència, tal, perquè al final és més senzill de lo que sembla, però a vegades molt complexa. Llavors, perquè comprengueu el sapiens, perquè aquí parlem de sapiens, mira, jo ahir a Eivissa perquè estem fent un projecte amb el Cirque du Soleil. Un projecte que diu HARD. Vale. Nosaltres anem a fer. Vam a fer servir Sapiens per comprendre i fer una auditoria, una, de com l'han creat. Com s'ha creat HARD. Vale. Com s'està fent. Una vegada fet, vale, també com es reproduirà cada dia. I el creixement que tindrà cada any. Jo puc fer una auditoria i farem una auditoria de tot això. Ho estem fent ja. Per què? Perquè quan faig el pròxim projecte no em passi tot el mal que he fet, que he fet moltes coses malament. Perquè com som molt equips creatius, molts processos creatius, un edifici té quantitat de projectes creatius, processos creatius, perquè n'hi ha molta gent que treballa. Per això és tan difícil fer edificis. Un quadre és molt fàcil fer. Molt fàcil. O t'acordes que és un xurro o no? No, clar. Los processos per fer un quadro, perdona, és anar a comprar pintura, tal, el tal, te pones a pintar, et papa, i si lo vens o no lo vens. Hòstia, comparat amb un edifici, n'hi ha milers de processos. Ara, comprendre això, que és molt evident, i que fem, jo no faig una miqueta de sentit d'un humor perquè es comprengui, jo no ho sabia. I he fet uns quants projectes creatius. Ara, el que volem és fer aquest llenguatge senzill i tal, i tot aquest llenguatge d'armaris, no? Del mapa, tal, perquè, bueno, escolta'm, què és la passió? Està formada la teva personalitat, i què és, una emoció, un sentiment? Simplement això, no volem anar més allà. Després, a partir d'aquesta feina, vindran experts on faran tesis sobre un dels temes que fem nosaltres, i meravellós. Però jo seré per superespecialistes, superespecialistes, superespecialistes. El que dèiem abans del tomàquet Garraf o de productes que fem servir a la cuina. No podem fer expertos en tot. Aquest és un dels reptes que tenim, com ho fem que serveixi perquè una escola de primària o secundària puguin explicar el procés creatiu. Lo dic, però també el pugui servir a los millors dissenyadors del món. Estem amb això. Sí, efectivament, el decoding va de processos. Òbviament hi ha tants processos com dissenyadors, per això aquesta eina que el que va buscar és informació dels dissenyadors del món de la creativitat per incorporar-la en el projecte de recerca, però com tu bé has dit, la tia Maria també ho ha d'entendre, i per aquest motiu el challenge que es va fer de visualització de dades. Per tant, sense més, donaré la paraula als estudiants perquè expliquin aquests projectes que, com he dit abans, sorgeixen d'uns mapes elaborats pel Bullilab sobre diferents disciplines del món de la creativitat. La performance, el món de la dansa, el món del cinema, van recollir aquests planos, aquests mapes en un A4 i han convertit aquests A4s en el que ara veureu. Per tant, donem la paraula als estudiants, al primer equip. Margalida, ets la primera en sortir. Hola, molt bé, bon dia a tots. Primer, soc la Margalida Perelló i juntament amb l'Anna Talón han realitzat el projecte Quin és el teu procés creatiu? Molt bé, com hem vist el vídeo del decoding, existeixen tant de processos creatius com a creatius. El que nosaltres volem fer és que l'usuari... El que volem és que l'usuari deixi constància de quin és el seu procés creatiu mitjançant la unió d'un fil amb els possibles conceptes que caracteritzen aquest procés.
Es muy fácil. En primer lugar, ha de escollir quina és la seva personalidad creativa y ha de anar marcant el seu recorregut sobre un taulell fins a arribar a un resultado final. De esta forma, obtendrá todos los resultados que los creativos vagin deixant sobre el taulell de una forma superposada y podrán determinar si realmente existeix un patrón preestablert o si es tracta de un proceso canviant y subjetivo. Y también podrán determinar quiénes son los factores claus en els que los diferentes creativos coinciden. Molt bé, eso es todo. Si tenéis alguna pregunta, estaremos después aquí fuera para contestarlos encantadas. Y muchas gracias. Hola, soy la Ariadna Dalmau y juntamente con Judith Valls y Sandra Maruñ hemos realizado el análisis de uno de los mapas proporcionados por el Bully Lab, que sería pues, el proceso creativo de una de las performances de Marina Abramović. Por ello decidimos realizar un proyecto que fuera interactivo y que el público no necesariamente fuera experto en el mundo del diseño o del arte y pudiera interactuar con los diferentes conceptos que componen el esquema. Como resultado, obtuvimos este proyecto, que es un rompecabezas en el que cada pieza corresponde a uno de los conceptos que componen el mapa. A medida que se va construyendo el puzzle, se puede ir observando en el reverso simultáneamente una imagen final, que a diferencia del trabajo enseñado anteriormente, tiene un único resultado final. Las piezas solo encajan en el sitio que corresponde y una vez construido todo, por una cara se visualiza el mapa del Bully Lab y en el dorso se puede observar, aquí reflejado en el espejo, la imagen del cartel del performance de Marina Abramović, que si os interesa lo podréis construir y lo podréis ver en la exposición que, que hay a continuación. Gracias. Hola, buenos días. Yo soy Marc Saavedra y en conjunto con Daniel Bové hemos desarrollado el proyecto Life Experience. A partir de los mapas que nos facilitó el equipo del Bully Lab, nosotros escogimos uno de ellos, que era el del proceso experiencial de la performance. Y a partir de este, bueno, quisimos hacer una relación de este mapa, no solo explicando el mapa en sí para que todos los usuarios pudieran comprenderlo cómo es este proceso de la experiencia, sino para que el usuario en sí pudiera interactuar de forma directa en una performance o en una otra, alguna otra actividad artística. Entonces, con esto nosotros lo que hemos desarrollado es una propuesta de aplicación en la cual el usuario de forma activa participa creando su recorrido de la experiencia de esta actividad artística, con la cual se visualizan unos datos que se van actualizando de forma interactiva y en vivo, en el cual se puede ver una gráfica que se va modificando y está la recogida de toda la información de todos los usuarios y todo el público de la exposición. Entonces, esta va variando en función del resultado y de las valoraciones del público de la visita. Y hasta ahí, eso es todo. Como han dicho mis compañeros, si queréis ver la exposición, allí fuera estamos. Y cualquier duda, cualquier pregunta, pues ya está. Hem vist tres projectes, ara en falten tres més. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies per venir. El meu nom és Arnau García i us parlo en nom també de Carme Dalla i en Tom Mas, que hem fet el projecte aquest de visió objectiva, visió subjectiva. Comencem per rebre els mapes del Bully Lab sobre els processos creatius de diferents disciplines i el que vam fer nosaltres va ser analitzar-los. A partir del seu anàlisi vam extreure que hi havia dos tipus d'informació, una informació més objectiva i una més subjectiva que convidava més a reflexionar. Llavors el nostre objectiu era transmetre al públic aquesta dualitat d'informació. I com ho vam fer? Vam estar plantejant diverses maneres de que sigués una forma atractiva, que agafi l'atenció i que l'usuari també es pogués jugar. Com ho vam fer? Doncs amb un suport digital, veiem superposades la informació objectiva i subjectiva de diferents colors i a través d'uns filtres, si mirem a través d'un, veiem només una informació, si mirem l'altra, veiem l'altra. Què aconseguim amb això? Doncs d'aquesta manera, primer de tot i molt important, captem a l'espectador perquè convidar-lo a que
que miri aquesta visualització i llavors també li donem l'oportunitat a que ell pugui triar quina informació vol veure en un moment molt lleu dels ulls. En aquest és el nostre projecte, estarem personalment per si tenen qualsevol dubte i bueno, us convidem a que visin l'exposició i disfrutin. Gràcies. Buenos días, mi nombre es María Herray y juntamente con mis compañeras Marta, Mónica, Julia y Ivonne os vamos a presentar este proyecto sobre la visualización de los mapas del Bullilab. Entonces, nosotras, tras analizar y analizar los mapas que nos habían proporcionado el Bullilab, vimos que el más complejo y el que utilizaba más técnicas y recursos creativos era el del mapa del cine. Entonces vimos que si solucionábamos el mapa del cine, podíamos solucionar todos los demás mapas. Entonces, nosotras realizamos un sketchbook poniéndonos en la piel de la actora del mapa del cine, que en este caso era la película de María Antonieta y la actora del mapa era Sofía Coppola. Entonces, bueno, pues tras analizar todas sus ideas y su proceso creativo, fuimos viendo... buscando mucha información sobre la película, desde dónde se alojaban los actores hasta pruebas de vestuario, el casting de los actores, el guión, etc. Vimos todo este proceso creativo que sigue el mapa del Bullilab desde su inicio hasta que se ejecuta la película. Y cómo la audiencia se toma esta película y las críticas y todo lo que hubo después de realizar la película. Y bueno, el sketchbook estará expuesto allí en la exposición, como han dicho mis compañeros, por si tienen alguna pregunta, estaré dispuesta a responderles. Muchas gracias. Bé, només recordar que aquest no és l'últim, és el penúltim. He comès un error de... Bueno, primer de tot, bon dia, jo sóc el Ferran i a continuació us presentaré el nostre projecte titulat Il·luminat, que l'hem desenvolupat entre la Maria, la Marta i el Cristian. Bé, doncs el nostre projecte el que convida primerament és a tot creatiu, a tota persona relacionada amb l'àmbit artístic, no a representar d'una manera interactiva, creativa i a la vegada dinàmica quin és el seu procés creatiu, no? Quina és la seva metodologia de treball. I bueno, com ja hem explicat en el decòdic, nosaltres el que pensem és que aquesta metodologia no és una metodologia lineal, no és una metodologia que segueixi un sol camí, sinó que varia segons el projecte, el context, inclús té fins i tot un punt d'atzar. No, llavors la nostra manera de representar-ho no és una altra que mitjançant com una espècie de caixa màgica, no? On convidem a tothom qui vulgui que s'hi endinsi, no? I mitjançant un joc de miralls i amb una llum làser ens expliqui quin és el seu projecte i la seva metodologia de treball. No? D'aquesta manera el que aconseguim és un resultat final que a la vegada de ser interessant i interactiu ens mostra el camí que seguim des del procés de conceptualització fins al resultat final i la materialització. I bueno, com ja he dit, estem fora, en una caixa màgica totalment a les fosques, que convidem a tothom a que si vulgui endinsar, que estem fora i allà us esperem. Hola, bon dia. El meu nom és Andrea Marès i juntament amb la Cristina, la Natàlia i la Maria hem creat el projecte I tu com il·lustres. Com el seu mateix nom indica, ens hem basat en el mapa de la il·lustració. Llavors, el projecte el que preteníem sobretot era que una persona pogués entendre el contingut dels mapes però d'una manera més amena i lúdica. Per fer-ho, com ho vam fer? Vam passar el projecte d'un A4 a un espai tridimensional creant una instal·lació interactiva. D'aquesta manera teníem dues parts, una part estàtica, com si diguéssim, que són aquestes preguntes que veieu aquí, i amb peces d'aquestes dimensions pretenem que la gent respongui a les preguntes. El que aconseguim amb això és que la persona hagi d'entendre el mapa
i s'endinsi en aquest univers de la il·lustració. Llavors les peces són així de grans pel simple fet de que volem que la persona en si se senti una peça més del que està passant, no? Que se senti com petit però alhora a l'escala de tot el que hi ha. I bueno, aquest és el nostre projecte i com han dit els meus companys, si teniu algun dubte estem fora. Molt bé. Sí, jo voldria dir senzillament que aquest projecte ha estat autoritzat per el Christian Steger i el Rein Steger i el Christian Schemer, que està per aquí el Rein. Moltes gràcies per la feina, sé que està per aquí entre el públic. Rafaela, sembla sí. Que després jo, també hi ha preguntes. Jo també simplement volia fer notar que alguns dels alumnes portaven un pin i la Jade, que és la cònsul, també ho porta, perquè seran els primers ambaixadors que ja estan nombrats oficialment per portar el toolkit de moment en la xarxa local. Ja està, simplement això. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta. Ara és el moment. Jo crec que el treball que han fet sobre l'exposició és molt important perquè una de les coses, nosaltres portem 4 anys veient tots els museus del món, tots els llocs expositius per tot el nostre projecte. I el concepte digital no té tant sentit, perquè això ho pots viure aquí. La interactivitat que tu tenies, recordeu que fa 10 anys en un museu, l'experiència molt interactiva era el tema digital. Avui en dia, amb un smartphone, amb un iPhone, amb un iPad, té un sentit relatiu. A canvi, la realitat del lloc, perquè pots veure coses... A veure, el treball aquest és molt més important a nivell conceptual de lo que poguessis semblar, no? Podria dir, és un challenge tal, perquè jo crec que tenim que buscar noves maneres d'explicar les coses, que sigui a mi, que jo sé que hem fet milers de coses, però jo crec que hem fet un treball fantàstic, jo quan ho vaig veure, la veritat és que m'ha quedat bastant impactat, ja et dic, he estat en 1000 llocs, perquè l'han fet d'una manera molt diferent a les regles del joc, segurament perquè s'han preguntat molt el perquè de les coses, i segurament perquè el projecte en si ja era estrany, no? Perquè explicar el procés creatiu i tal, però jo crec que ja jo anireu, que és veritat, que figureu un museu de la ciència amb aquest format, saps? No, són diferents, no sé, vull dir, hi ha algo que a mi em sembla que és diferent. Bé, doncs sense més, potser el millor que podem fer és anar a veure'ls, aquests resultats en directe i posar fils en els nodes.